en puritat l'informe el que diu clarament és que Amallur no reuneix els requisits establerts en el reglament, però que altres vegades això no ha estat un impediment perquè se donés un grup parlamentari. El que està clar és que Amallur no arriba a reunir els requisits i no hi ha ningú que li doni una sempenteta per aconseguir-ho. Però no sols el PP, no hi ha ningú li ha volgut donar recolzament. A la mesa del Parlament ni siquiera CiU s'ha volgut banyar i el PSOE tampoc. És a dir, a mi el que no m'ha agradat, francament, és la covardia primer de l'informe jurídic, que m'apareix vergonyós, vull dir, o és legal o no ho és, i efectivament hi ha una arbitrarietat perquè altres vegades amb 3 diputats s'ha atorgat un grup parlamentari que feia riers veure un grup parlamentari de Coalició Canària. Però, bé, les qüestions és que ara mateix Amallur no ha obtingut aquest recolzament, repinyar el que li feia falta, però repeteix, és que no li ha cedit ningú els diputats necessaris.